Bé, pot ser perquè s'acosten les eleccions, el govern del Partit Popular necessita de colps d'efecte. Amb aquesta obsessió electoral, massa sovint incomplís les regles bàsiques i de funcionament de l'Ajuntament. Una de les més importants pel que fa al funcionament democràtic és fer partícip i informar a la resta de grups polítics de la corporació, que també, senyor alcalde, som Ajuntament en la mesura que representem ciutadans i ciutadanes de Meliana. I ho dic pel fet que Compromís ens hem assabentat per la premsa que finalment la consellera Català i portaveu del Consell va ser rebuda oficialment a l'Ajuntament de Meliana el 26 de desembre passat. No vam estar informats per l'alcaldia d'aquest fet. Tampoc se'ns va informar de l'acte de reobertura del bar de la llar dels jubilats després de les obres de remodelació de l'espai a càrrec de l'Ajuntament, a pesar que per part dels concessionaris es van demanar que es traslladara la invitació a tot l'Ajuntament. Finalment, hem hagut de conèixer que l'Ajuntament tenia previst firmar un conveni amb una entitat financera per una carta, per aquesta carta que tinc ací, deixada per davall de la porta de la nostra seu com si es tractara d'un baix comercial. Després de 8 anys del govern del PP, tot el respecte a la pluralitat democràtica del senyor alcalde Pedro Cuesta i del seu govern és este. Des de l'últim ple ordinari del passat mes de novembre, en el que el Partit Popular de Meliana no va voler donar suport a la moció presentada per Compromís a l'adhesió del Pacte d'Alcaldes de la Unió Europea, 3 ajuntaments de la comarca ja s'han adherit, com Burjassot, Foios i Albuixec. Els 2 primers amb un vot favorable del Partit Popular i Albuixec amb l'abstenció. Compromís volen reiterar al PP la conveniència de Meliana també a que s'adherisca a aquest pacte estratègic europeu per l'eficiència energètica. Dins de les obres del pla de nuclis de la Diputació s'està condicionant el túnel que connecta les 2 parts del nucli de Roca. El 25 de gener, per a facilitar Sant Antoni a Roca, es va fer la sensació de que les obres estaven finalitzades, ja que s'havien instal·lat les corresponents reixetes de desguàs i es va pintar tant les parets com la vorera, amb pintura antilliscant. La sorpresa ha sigut com, passat aquest dia, s'ha alçat de nou les reixetes i el paviment i de nou s'ha tallat el túnel, que ja porta prou dies sense activitat. Podria la regidora d'Urbanisme explicar-nos els motius? En la resolució de neu 15, que s'ha llegit a l'inici, s'adjudica l'actuació per a prolongar el carril bici pel carrer Aragó. Des de Compromís volem felicitar l'equip de govern, encara que siga perquè s'acosten les eleccions, per haver atès finalment una de les reivindicacions de Compromís i de molts ciutadans i ciutadanes al llarg d'aquesta legislatura, és a dir, donar una solució a la mobilitat, la circulació i la seguretat de les bicicletes per carril bici als carrers Aragó i Via Augusta. En esta legislatura, Compromís ha presentat una moció per any sobre este tema que sistemàticament el Partit Popular ha votat en contra. En el 2011 presentarem una proposta de fer un pla de mobilitat precisament per resoldre aquests temes. Votarem en contra. En el 2012 una moció específicament sobre el tràmit del carril bici. Explicant-li exactament això. Votarem en contra. 2015 és possible? Doncs benvingut siga, però jo crec i Compromís creiem que si en lloc de votar en contra d'aquestes mocions hagueren votat a favor i hagueren iniciat aquesta línia d'actuació, això que ara és possible hagués sigut possible abans.